Homenatge. Satisfet us mire i sé que em pertanyeu, terres dels meus avantpassats. No persones nobles, tampoc vassalls sotmesos. Sí, gent lliure i honesta, amb constant esforç, l'infructuós erm convertir-ho en conreu d'abundants esplecs, com el més lloable exemple d'un ferm anhel de progrés. Ens sembleu més grans que reis, aquests coronats per un destí ben tronat. Els meus foren els millors per llur tenaç voluntat.